Roda de verda. Roda vermella. Roda blava. Oh no, no he estat jo. No he estat jo. Tuau, una parada de sucs. Hola. Vull provar una mica de suc. Que guai, suc Arc de Sant Martí. M'agradaria tenir suc blau, si us plau. D'acord. Ho sento, deixa això, no queda blau. Queda't aquí. Torno en un minut. Si us plau, prova una papallona. No, deixa. Necessito una fruita. Oh, una fruita. Tinc una idea. Oh, raïm. Exactament el que necessito. Què tal, raïm? Bé. Tuau, que guai, gràcies. Oh, deixa, els teus cabells són tan bonics. Gràcies. Pots canviar els teus cabells amb una mica de suc. Hola, m'agradaria un suc verd, si us plau. Hola, la de cocort. T'ho sento, no ens queda verd. Emma, de veritat. Emma, tinc una idea, tornaré. Entès, és... Aquí tens, prova, això. No, Eva, necessitava fruita. Oh, llimes, exactament el que necessito. És hora de fer suc verd. Prova aquestes llimes. D'acord. Tan àcid. Oh, gràcies. Adeu. Hola, Hola. M'agradaria suc vermell, si us plau. D'acord. T'ho sento, Alice, no en queda. Tornaré. Maduixa. Puc provar maduixa, si us plau? Emma, els meus cabells són tan guais. Anem a divertir-nos. Deliciós. T'agradaria provar-ne una mica. Oh, necessito un descans. Ei, nois, ja hem provat tots els colors. Sí, és hora de provar alguna cosa diferent i guai. Fem una mica de suc Arc de Sant Martí. 1, 2, 3, i ujo. Recollim tot el que ens agrada. Entrepà. El formatge és el meu preferit. Oh! Uf. Oh, no és suc Arc de Sant Martí. Mil·límetre. Espera un moment. Uau! Emma, que bo! M'encanta aquest suc Arc de Sant Martí. Molt guai. Mil·límetre és un suc Arc de Sant Martí màgic.
Coneix la meva màquina de caramels. Caramels. M'agraden els caramels. També vull caramels. Si us plau, papa, comparteix. Sí, és clar. Espera un moment. Heu netejat les habitacions. Com podem netejar tot això? Tinc una idea. Gràcies. Deixa, anem a buscar caramels. Sí. Papa, hem acabat de netejar. Ben fet. Agafeu els vostres dolços. Teniu, aquí ho teniu. És tot. D'acord, us donaré una mica més. Què passa? Espera un moment. Oh, UPS! Anem a menjar. És molt bo. M'agraden molt els caramels. On els heu aconseguit? Ens els ha donat el papa. Anem corrents cap al papa. Sí. Vull caramels. És clar, però heu recollit després del vostre gos. Oh, no. Què ha fet Luke? No és gran cosa. Ho farem ràpidament junts. Uh-oh. Yeah! Fet. Dóna'ns caramels. És clar, us ho donaré en un moment. Puc tenir també aquesta beguda. Heu acabat la vostra feina. Espera un moment. Papa, ajuda. Què passa, noies? Xut-xut. M'has espantat. M'has enganyat.
Necessito beure alguna cosa. Què vols beure? Aquest d'aquí. Aquest d'aquí. D'acord. Aquí tens. Tens... HM, tinc setembre. Aha. Què? Begudes. Jo també vull cola. No, la Coca-Cola és per a adults. Què és això? Corre! Tinc tanta setembre. Espera un moment. Aha. Nosaltres també volem suc. Sí, és clar. Huh? Ens hem quedat sense No és sucs. cap problema. Oh, ho he oblidat completament. He d'anar a rentar el cotxe. Papa, podem ajudar. Les begudes s'han acabat, però m'ajudareu igualment. T'ajuda'm no pels dolços, sinó perquè som família. Els membres de la família s'han d'ajudar mútuament. Esperareu-me. Aigua amb sabó. Suc de tomàquet preparat. Necessitem una mica d'aigua, nois. Vigileu, nois. Sortiu fora. I és hora de dutxar el cotxe. Aha. Qui vol provar? Finalment, ho hem aconseguit. Gelat. Dóna'm una mica de gelat, si us plau. Gelat, gelat, gelat. No, tot el gelat és meu. Kiwi, nabius, pinya, síndria. Oh, no, el meu gelat. Cap problema. Puc fer-ne un altre. Excuse me? Aquest no funciona. Provem un altre sabor. Encara no funciona. Ara no tinc gelat. Taronja. Verd.
groc. Uau. He tret un de vermell. Oh, màquina de xiclets. Puc tenir un caramel, si us plau? No, és la meva màquina de xiclets. No way. La meva màquina. Suc de taronja. Suc de raïm. Mil·límetre. Begudes. Tinc tanta set. Puc tenir una beguda, si us plau, si us plau, si us plau, si us plau, si us plau. No, no vas voler compartir el gelat amb mi. Hey. Un gelat. 2. El meu preferit. Ostres! Màquina de dònuts. Stefí, puc tenir un donut, si us plau? No, abans no vas voler compartir el teu donut amb mi. Fantastic. Uau, uau. Verd, kiwi. Taronja, mandarina. Blau, nabius. Deliciós. Fonts de xocolata, fruites. En puc tenir una mica, si us plau? No, les fonts de xocolata són meves. No em vas donar gelat quan t'ho vaig demanar abans, així que la resposta és no, no. Maria, què passa? Per què estàs tan trista? La meva màquina de gelats està trencada. Ara no la puc utilitzar. La Dasha, l'Àlex, l'Ivan i l'Stefi no van compartir amb mi. Begudes, caramels, dònuts i fonts de xocolata. No van compartir amb tu. No way. Quina mala cosa per part seva. Vinga, som-hi! Àlex, només caramels per a tu perquè no vas compartir amb la Maria. Hey. No més caramels, no passa res. També, no més dònuts per a tu, perquè no els vas compartir amb la Maria. Què? No més begudes per a tu, perquè no les vas compartir amb la Maria. Què? No més font de xocolata, perquè no vas compartir amb la Maria. No way. Pare, ell no va compartir amb mi perquè jo no vaig compartir amb els altres. No és culpa seva. Ah! Ho he entès malament. Pots recuperar la teva màquina. Fantastic. Ho sento. Cap problema. D'acord. Gràcies. Deixa, m'he equivocat. Cap problema. Disculpa, ho he entès malament. D'acord, pare. És bo que siguis sincer i haguem resolt les coses. Però és dolent que no hagis compartit el gelat amb els altres nens. Ara ho entenc. Perdona'm pel meu comportament. Està bé. Vinga, t'ajudaré a arreglar la teva màquina de gelats. Fet. Moltes gràcies, pare. Bé, la meva màquina funciona ara, així que puc compartir amb tots els meus germans. Excel·lent idea, Maria. Ei, tothom, veniu aquí. Vull compartir gelat amb vosaltres. Genial. Soc el primer. Tindria. Excellent. Uau, uau.
Nabiu. Deliciós. També vull compartir. Donut de xocolata, si us plau. D'acord. Mil·límetre. També vull compartir. Suc de raïm. Genial! Estic molt orgullós de vosaltres. Nens, heu de compartir coses entre vosaltres sense esperar res a canvi. Per què? Compartir és cuidar.